Yo soy Arnau Alié y junto a Arnau Alié y nuestro comité de expertos os explicaremos qué ha pasado en TV4. Bien, los Juegos Olímpicos de Tokio se aplazan para 2021. Todo esto ha pasado en Tokio. El 23 de julio a 8 de agosto era la fecha esperada para el comenzamiento de los Juegos Olímpicos. El ministro de Tokio consideró el aplazamiento de todo esto por la nueva pandemia global de COVID-19. En la plaça dels Jocs Olímpics es troben conseqüències econòmiques, ja que hi ha hagut una inversió inicial de 28.000 milions de dòlars, en què moltes propietats són de propietat privada i per això l'alquiler s'haurà de pagar. També es perdrà en tema publicitat, sponsors, etc. I a més, més del 50% de les entrades ja han sigut vengudes i no sabem a ciència certa si hi haurà reembols. No només aporta gastos econòmics, sinó que també pot perjudicar o afavorir a esportistes per la falta de treball durant aquesta quarantena. And there are minimum problems like the lower self-climb, because it was supposed to be the first time the climbing entered the Olympics. Also, we can have this athlete, he got tattooed the Tokyo 2020 in her leg and he don't know what to do. Bien, Arnau Alié, ¿tú qué opinas? Desde mi humilde opinión, creo que es peor por las consecuencias tanto económicas como para los mismos jugadores, como ha dicho nuestro experto. No entiendo tu opinión. Bueno, la mía es que puede verse perjudicado precisamente por la falta de gente, así que no encuentro por qué se debería hacer. No puede que no se le tome tanta atención online. La contaminación se ha visto reducido por el aislamiento de la población, un fenómeno global desde que el aislamiento y cierre de fábricas empezó. Imágenes mostradas desde satélites muestran un bajo consumo de CO2. La contaminación en el norte de Italia se ha reducido bruscamente. Efectivament, la contaminació ha baixat, però no per molt. Els estudis nous revelen que la contaminació està tornant a pujar a un ritme més lent. La gran pregunta de que si el Covid-19 podria ser una solució a la baixa qualitat de l'aire, la veritat és que això és temporal. Al començar a obrir fàbriques, la contaminació pujaria bruscament. També hi ha notícies de que el consum elèctric ha baixat, però tampoc significa un problema en el cas d'Espanya, encara que s'utilitza més energia a casa ara confinats. La veritat és que les fàbriques en consumien molt més. Encara que pugui semblar molt bé, tot això de la reducció de CO2 no serà per sempre. El desconfinament tot tornarà a la realitat. I això de la contaminació serà un tema complicat de tractar. A l'obrir les fàbriques i tot tornarà bruscament a la realitat amb la contaminació que tenien abans del confinament. Well, there was all for this news for today, and we hope to see you supposedly tomorrow. Thanks for watching.